logo és un logo que quasi visualment no necessitis claim ni eslògan. Però una marca ha de tenir, primera, un relat consistent i coherent, com a relat de marca, i a partir d'aquí fer-ho reflectir en tot allò que fa i com ho fa. Jo per marca entenem no únicament la plasmació en forma d'identitat visual, sinó tot allò que fa la marca i com comunica allò que fa. Si tot va bé, has d'analitzar si la teva marca, la teva identitat visual està sumant o està restant, és a dir, si podria anar millor amb un canvi de marca d'identitat visual. Quan es fan els canvis d'aquestes identitats visuals? Pot haver-hi un canvi perquè es reenfoca el negoci, perquè s'amplien els serveis que dona aquella marca, hi ha un canvi generacional i la nova generació que passa a ocupar les regles de l'empresa decideix que ja toca canviar-ho, però el que és clau és que la identitat visual sempre sigui coherent, un cop més, amb allò que ofereix l'empresa, estigui en el moment que estigui l'empresa de la seva història. La imatge és tot allò que transmet una marca, tot allò que percep el consumidor, l'opinió pública d'una marca és la imatge de marca. Una de les coses que ajuden a crear imatge de marca és la identitat visual, però no és l'única. Una marca pot tenir una identitat visual determinada, però com ofereix el seu servei, com ven el seu producte, com atén a la clientela, etcètera, això suma en benefici d'una millor imatge de la marca. Per tant, la identitat visual és només una part petita, que és al final el vestit que portem, que porta la marca, respecte al conjunt del que en diem imatge de marca, que és molt més global. Identitat visual seria el que en diem logotip, entre cometes, la suma de símbol i del logotip, que és l'anagrama o marca, que al final és el com es fa tangible aquella marca, aquella empresa, aquella companyia. Però la imatge que es té d'aquella marca va molt més enllà del que transmet el logotip o anagrama i té a veure amb com percebem aquella empresa per tot el que fa, inclús per l'opinió que en tenen la gent que tu t'afecta per alguna cosa. O sigui, els del teu entorn, allò que opinen d'aquella marca, també et fa tu crear imatge de marca. La pròpia experiència d'un mateix també fa crear imatge de marca. I cada cop és més important l'experiència i no tant el vestit que porti l'empresa. Un bon logo, si hem parlat amb la xerrada, ha de tenir les característiques de simplicitat, importantíssim la simplicitat, la diferenciació. Si trobes un element diferenciador, t'ajuda molt, simplicitat, diferenciació, escalabilitat. Escalabilitat és que pots adaptar en tamanys grans i petits, online i offline la marca o el símbol. Per això un símbol de diferenciador ajuda molt a aquesta escalabilitat. Després amplitud. El que diem com a amplitud és que la marca, el símbol, roman durant els anys, encara que la comunicació o la imatge de l'empresa vagi variant i s'adapti a la situació. L'exemple de la M de McDonald's, que té una amplitud molt bèstia. També hem explicat que depèn de les marques, la cromàtica ajuda molt a definir, perquè depèn d'un color càlid, un color fred, depèn de l'activitat que faci jo com a empresa, un color, si faig una empresa d'investigació, un color fred o un color suau, un color sanitari, m'ajudarà més que un color càlid o potent. A no ser que jo faci, per exemple, sigui una empresa d'investigació que tracti l'hemoglobina o el tema de la sang, evidentment el vermell m'ajudarà, però perquè la meva activitat es concretitza amb això. Doncs la cromàtica està al servei de potenciar a la personalitat de marca de l'empresa. Doncs aquesta cromàtica m'ajudarà. Igual que la morfologia. La morfologia, com hem parlat, si és un quadrat, el símbol és una estàtica, és una cosa finita, o si és un cercle, és una cosa infinita, que té cicle, i tot ajuda a construir aquesta marca i a transmetre el que vull d'aquesta marca.